Repeteixo, bona tarda a tothom. Aquest li va donant, o no, és el Pla Safoni Cosó, per sumar-se al Dia de la Memòria. Iniciativa d'un grup d'entusiastes i mort de mossèn Cinto Verdaguer, glòria de les lletres catalanes i poeta nacional de Catalunya, i a tots aquells que han treballat pel català. Aquesta iniciativa té la intenció de consolidar-se com un homenatge, com l'actual, amb atacs continus a la nostra llengua al llarg i ample dels països catalans. A Badalona, aquest diumenge 10 de juny a les 7 de la tarda, les parròquies de Santa Maria, Sant Francesc d'Assís,